Hola. Hola, Marina. Avui us portava una reflexió sobre la idea de viure per a treballar o treballar per a viure. O sigui, de passar els nostres dies dedicant el nostre esforç a un treball. En moltes ocasions, moltes persones per compte aliè, esforçant-nos per a tirar endavant el projecte d'una altra persona, no el nostre propi projecte. Què passa? Vos deixa? Això no vull dir que tots tinguem que tindre un projecte laboral propi, no? Està molt bé esforçar-nos per el projecte d'una altra persona, però sempre serà més satisfactori si aquest projecte, encara que no sigui nostre, ens agrada, ens sentim persones realitzades, ens sentim valorades, és reptador. Si no és així, hem de plantejar-nos crear un projecte nostre o buscar un altre projecte que sí que ens agrada, perquè el que n'ha que buscar és treballar per a viure. Ai, que plano més bonico, en arbres. Passem moltes hores treballant. Per tant, ha de ser una faena que ens apassione, no? Què passa si no és així? Hem de tindre temps també per a viure aquestes coses que sí que mos diguen, no? Que sí que mos ompliguen, sí que mos agraden. Jo conec gent que arriba el divendres per la nit i diguem que és com una festa, no? Que comença la seva vida, comença el seu temps en família, el seu temps en els amics, les amigues, fent algo que sí que ens apassiona, no? Com per exemple anar a la muntanya o... Jo anime això, a buscar el treballar per a viure, no al revés. Moltes vegades ens trobem en persones que sí que els agradaria canviar de vida, però van passant-ho. Bueno, ja ho faré. Però no tenen una planificació de quan ho faràs. O sigui, vale, ja ho faré quan tinc uns estalvis, per exemple. Vale, què estàs estalviant? Conec gent que en aquesta satisfacció de la faena arriba al cap de setmana, vacances o de temporades que no treballa, i què fa? Que clar, fa coses que sí que li agraden, no? Però aquestes coses acaben sent massa cares, com estrenar un cotxe nou, llogar-se un apartament en primera línia de platja o viatjar molt lluny. Què passa? I clar, és una roda, o sigui, no puc canviar d'ofici perquè no tinc estalvis, però és que quan no estic treballant no puc estalviar perquè necessito desconnectar, Per tant, crec que han entrat en un bucle i en el que és important revisar aquestes prioritats, no? I aquests projectes. Jo crec que és molt necessari de vegades prendre-nos uns anys, diguem, d'esforç, de treball, de sacrifici per a crear el nostre projecte que sí siga satisfactori a llarg plaç. Perquè potser invertim 2 anys, 3 anys de la nostra vida en preparar unes oposicions, en estudiar per a treballar en una altra cosa, crear un projecte, i després d'aquests 2-3 anys de sacrifici pot vindre algo que sí que mos ompliga i mos pugui durar 10, 15, 20 anys. Per tant, això sí que mos ho podem plantejar. I bé, fins així el vídeo i moltes gràcies per veure'm. Adeu!